Pere Calders, escriptor i dibuixant, que és el catàleg confeccionat per Julià Guillamont de l'exposició Calders a la Biblioteca Jaume Fuster. Jo soc la Carme Galvez, soc la directora de la Biblioteca Jaume Fuster. Jo crec que un dels elements més importants que sorprèn quan agafes el llibre és la riquesa dels textos, la riquesa de la gràfica. En un llibre que se centra en tota la vessant de ninotaire, de publicista, de Pere Calders, tenia un pes indispensable una bona gràfica. I crec que s'ha aconseguit. Crec que tenim en el cap la figura de Pere Calders molt situada en el que és literatura catalana. Una persona que és un gran escriptor de ciència-ficció, però s'obre tot un ventall de possibilitats gràfiques, d'explicació, no només de la realitat d'aquell moment, sinó de les realitats del futur. Realment una visió molt nova d'aquesta figura. Crec que aquest llibre donarà especials alegries a aquelles persones que coneixen Calders, però que volen anar un pas endavant. Per exemple, quan he anat llegint aquest llibre, m'han preguntat els membres del Club de Lectura de Ciència-Ficció de la biblioteca i realment han obert els ulls com plats quan han dit «Ostres, i això també ho feia el Calders?»